Hola a tothom, aquest dilluns celebrarem la Revetlla de Sant Joan. A Begues, com cada any, hem organitzat diverses activitats conjuntament amb Òmnium Cultural i també amb la col·laboració de nombroses entitats del nostre poble. Des d'aquí us informo i us animo a prendre-hi part activament, a participar d'aquesta tradició tan nostra en la qual donem benvinguda a l'estiu. Entre aquests actes hi haurà la rebuda de la Flama al Canigó, que, com tots sabeu, es tracta de la flama que es renova cada any en aquest cim del Pirineu i que arriba a tots els països catalans per encendre les fogueres de la nit de Sant Joan. Amb aquesta flama del Canigó iniciem la celebració d'una festa ancestral vinculada al solstici d'estiu, que és també símbol de germanor entre els territoris de parla catalana. En aquest sentit, la Flama del Canigó és una imatge de la renovació del nostre sentiment com a catalans i catalanes i de reafirmació de les nostres tradicions i del nostre tarannà. Amb aquest foc nou, repartit des del Pirineu i cap a tots els països catalans, mostrem la nostra determinació de voler mantenir viva la nostra llengua, perquè quan una parla perd persones que la fan servir, tots ens empobrim una mica. Ja us avanço que des de l'Ajuntament de Begues emprendrem accions en aquest sentit en els propers mesos. Per tant, utilitzeu el català, estimeu el català i gaudiu de les tradicions d'aquests propers dies. Que tingueu una molt bona revetlla de Sant Joan.